L'objectiu d'aquests tallers ha estat principalment apropar els joves que estan participant ja a Can Calderón al món laboral, amb una formació molt bàsica i concreta sobre quins són els drets i deures laborals com a persones treballadores, a la vegada doncs, que s'han realitzat dinàmiques i activitats dirigides a aprendre a gestionar les emocions que estan vinculades en el context laboral. La sessió d'avui és una sessió webinar, és una sessió online que pretén arribar a totes les persones joves que esteu interessades també en conèixer quins són els drets i els deures que com a persones joves teniu a nivell laboral, així també com aprendre a identificar, o sigui, que podeu identificar quines són les vostres expectatives davant el món laboral i detectar també quins són els recursos i habilitats per posar lloc, que podeu posar en lloc en un lloc de feina. Vale? Per aquesta sessió comptem amb la participació de dos ponents. La senyora Elisabet Navarro, que és llicenciada en dret i advocada laboralista, que farà la ponència de la part més teòrica, i la senyora Laura Torrella, que és educadora social i formadora de l'empresa Ser Salut i Educació Emocional, que farà la ponència de la part de gestió més emocional. Us donarem unes indicacions bàsiques per interactuar amb el webinar des dels diferents dispositius que tenim. Si us plau, Elisabet, si pots passar a la segona diapositiva. Bon dia. Ara veig que es connecta. Bon dia, Carles. Hola, bon dia. Se'm sent bé? Bona tarda. Sí, sí, molt bé. Molt bé. Bueno, doncs començar, aprofitem per donar pas a l'alcalde de Viladecans, el senyor Carles Ruiz, que ens ha volgut acompanyar i saludar el grup de joves que esteu participant aquí amb nosaltres. Carles. Molt bé, moltes gràcies i molt ràpid i molt breu perquè l'interessant és tot el que us explicaran ara. No? La veritat és que quan un comença a treballar, clar, hi ha moltes coses que tens d'interrogar-nos. Una primera és com serà la feina, no? I com tindràs les relacions amb els companys, si veritablement és com una mica t'has pensat, vas descobrint més o menys totes les coses que té i després hi ha una altra que sempre queda més enrere, no? Que és quins drets tinc, quines obligacions tinc i quins drets tinc també. Això és un gran desconegut. Tots els que hem començat a treballar, segurament, de les, que no, moltes vegades no pensàvem en aquestes coses, però penses després, quan tens un problema, quan et trobes amb inseguretat, que no saps si veritablement estàs plantejant una cosa que és lògica i que tens el dret a plantejar. Bé, tots aquests dubtes, ja de per si amb la dificultat d'una primera feina o de les primeres feines, se't plantegen. No? Amb aquest seminari que fem amb la Diputació de Barcelona, amb aquest webinar, d'alguna manera el que intentem és donar-vos unes certes pautes, uns certs elements, perquè podeu tenir una certa referència a l'hora de trobar-nos en una situació de feina, de desconeixement, que podeu tenir elements suficients per poder-ho fer. Per nosaltres és una manera de reforçar la vostra ocupabilitat, que es diu, és a dir, la vostra capacitat de desenvolupar una feina, de trobar de feines millors o diferents. I, per tant, és molt important, això que, com us deia, quan un comença a treballar, les primeres coses que passen pel cap, però és molt important tenir aquestes referències. Per tant, espero que sigui de molta utilitat, que us vagi molt bé i, sobretot, que amb la vostra vida laboral us sigui útil i que sigui una bona vida laboral. Moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a tu, Carles, per la introducció. I abans d'iniciar, us donarem unes indicacions bàsiques per interactuar amb el webinar des dels diferents dispositius. Com veieu, ja compartida una primera pantalla. Per explicar-vos que si accediu a través d'un ordinador o a través d'un mòbil o a través de la tablet, veureu que teniu un botó de color negre amb tres puntets que el veieu aquí a sota. Si el pots assenyalar aquí, no sé si el veieu, és una rodoneta amb tres puntets que si li doneu, veureu que podeu accedir a una pestanya de preguntes i respostes. Llavors, aquí és on podreu enviar totes les possibles preguntes que tingueu, les consultes que us sorgeixin relacionades amb el contingut de la sessió. Vale? També us informem que aquesta sessió serà gravada, per tant, podreu disposar d'aquest vídeo per si teniu dubtes i voleu fer algun repàs, que es penjarà també als nostres canals de comunicació. Amb l'objectiu
de que no hi hagi cap interrupció de so, tots els vostres àudios es troben desconnectats, així com les pantalles. Només estan connectades les de les persones que fem l'exposició. I per últim, quan tanqueu la sessió, trobareu un qüestionari de valoració. Us agrairíem que empleneu per ajudar-nos a millorar els serveis que oferim a la ciutadania. Ara sí, comencem la sessió d'avui sobre drets i deures laborals per a joves a càrrec de l'Elisabet Navarro. Endavant, Elisabet. Perfecte. Bona tarda a tothom. Bueno, la meva part, que serà d'uns 20 minuts perquè fem una bona gestió del temps, serà doncs, introduir-vos bàsicament a el que són els drets i obligacions propis d'una relació laboral. Per tant, el context amb el que ens hi trobarem serà pròpiament la relació laboral. ¿Vale? Relació laboral com aquesta relació contractual que té lloc amb una persona treballadora i amb una empresa, ja sigui empresa, empresari o empresària. Persona treballadora, en aquest cas nosaltres, ¿vale? Com a la persona que voluntàriament prestarà els serveis que sempre seran retribuïts i de manera evidentment voluntària, ¿vale? A càrrec d'un empresari o empresària, ¿vale? O empresa en definitiva, i sempre estarem sota el paraigües de l'organització i direcció d'aquesta. I l'altra figura dintre de la relació laboral que té un paper important és la part d'empresa, empresa, empresari o empresària, que serà aquella persona, ja sigui física o jurídica, que rebrà la nostra prestació de serveis. Això és pràcticament el que és la definició que ens hi trobem en l'article 1 de l'Estatut dels Treballadors. Quins són els nostres drets bàsics? Que hem de saber que moltes vegades, a priori, pensem que hi són, però no som conscients de quins són els que tenim. ¿Vale? Els enumerarem. Estan a l'Estatut dels Treballadors. ¿Vale? Per tant, el primer de tot és que tenim dret a treballar. A treballar hi ha la lliure elecció de la professió o ofici, evidentment que ens agradi. És veritat, i molts sabreu que a vegades ens veiem obligats a treballar en una altra cosa, però la idea, ¿vale? L'utopia, és que en realitat tinguem dret a treballar i a escollir la feina o l'ofici que ens vingui de gust o pel que estem preparats. També hem de ser conscients que tenim la lliure sindicació, és a dir, nosaltres tenim els sindicats de la mateixa manera que les empreses tenen les patronals, ¿vale? I per tant nosaltres ens podem, si volem, és un dret, ¿vale? No una obligació, és un dret, ens podem afiliar a un sindicat que representa que defensarà els nostres drets i les nostres obligacions vers davant de qualsevol conflicte que ens hi podem trobar en el dia a dia de la relació laboral. ¿Vale? Tenim dret a la negociació col·lectiva, és a dir, hem de ser conscients que dintre de cada sector tenim uns convenis col·lectius sectorials, ¿vale? I per tant allà participem les persones treballadores tenint una participació activa dintre de la negociació d'aquella norma que tindrà, que regularà els nostres drets, que sempre seran superiors a la previsió mínima establerta a l'Estatut dels Treballadors. Per tant, a l'Estatut dels Treballadors el que ens dona és uns mínims, ¿vale? I tot es pot millorar mitjançant ja no només negociació col·lectiva, sinó inclús amb els nostres contractes de treball, que podríem inclús pactar condicions més favorables. ¿Vale? També tenim dret a adoptar mesures de conflicte col·lectiu, és a dir, coses que no només ens afecten a nosaltres de manera individual, sinó que pot ser una col·lectivitat o un grup de persones. ¿Vale? Penseu que tenim dret a la vaga, moltes vegades ho hem vist a la tele, doncs que hi ha treballadors que el que fan és vaga, hem de ser conscients que la vaga serveix per reivindicar els nostres drets, però aquesta reivindicació té una contrapartida també que hem de ser tots conscients, que és que mentre estem de vaga no cobrem. Està la nostra relació laboral en suspens. Després, breument, ho veurem en la part d'incidències dintre de la relació laboral. També tenim dret a la reunió, ¿vale? Ens podrem reunir, podem, a més, participar en el que és tota la consulta, informació, participació dintre de l'empresa. És cert que nosaltres, com a persones treballadores de manera individual, potser no exercim aquest dret unipersonal, però sí que hem de ser conscients de que podem tindre, en funció del volum de la plantilla de cada empresa, podem tindre o delegats de personal, i tot i així ens podem nosaltres exposar com a elegibles per poder ser els representants dels treballadors i treballadores, o inclús podem ser membres d'un comitè d'empresa.
Això serien els drets bàsics. Ara, després tenim els drets propis de la relació laboral. Importantíssim, i que no hem d'obviar, i que hem de ser conscients que els tenim. Evidentment, i el més important és l'ocupació efectiva. És a dir, jo vaig a treballar i jo vull que em donin feina. Per què? Entre altres coses, perquè les hores em passin volant. Perquè, clar, que no pot ser que jo estigui a la feina de braços creuats. ¿Vale? Per tant, jo tinc dret a que em donin ocupació efectiva. Evidentment, si en una empresa no em donen ocupació efectiva, heu també de ser conscients que això comportaria un il·lícit laboral on nosaltres podríem reivindicar doncs, tant de l'inspecció de treball com de la jurisdicció social, la jurisdicció del treball, doncs el fet de que l'empresari o empresària ens tingui que donar ocupació efectiva. Tenim dret, a més, a la promoció formació. Hem de també partir de la base, que nosaltres tenim una partida dintre del rebut de nòmina que va a la CAPSA, jo sempre parlo de CAPSA de la Seguretat Social, perquè sigui més entenedor, on hi ha una part de la nostra nòmina que va a la CAPSA de la formació. Nosaltres, l'empresari ens té que facilitar la formació per poder promocionar, per poder créixer dintre de l'organització de l'empresa. Vale? Tenim els crèdits formatius. Tenim dret, a més, a no ser discriminats, ni directa ni indirectament, per qualsevol raó. Sexe, religió, discapacitat, és a dir, només faltaria. ¿Vale? És a dir, la llei d'igualtat ha d'estar molt present. La tenim des del 2007. Ara, a més, hem tingut una reforma el mes d'octubre que potencia el fet, a més, de la transparència en els salaris, és a dir, la igualtat de retribucions i de més. I és una de les consignes que hem de tindre quan entrem a treballar i hem de ser conscients que les empreses tenen que tindre aquestes obligacions. Després tenim dret, evidentment, a la integritat física. Vale? Penseu que tenim una llei de prevenció de riscos, és a dir, nosaltres tenim dret a que l'empresari ens protegeixi, vale? És a dir, si per exemple treballem a la construcció, tenim dret a que ens donin els EPIs, vale? Els cascos, arnesos, en el cas de sanitat, les mascaretes i de més equips de protecció individual, vale? Però evidentment després quan veiem les obligacions, no només l'empresari i empresària ens dona els EPIs, els equips de protecció, sinó que també nosaltres tindrem l'obligació d'utilitzar los, vale? Per tant, d'una certa manera, és com una obligació recíproca. Vale? Després, qualsevol altre exercici individual d'accions que puguin derivar-se dintre del contracte de treball. I després, important, que m'havia descuidat, tot i que ho teniu aquí ressenyat, evidentment, treballem per cobrar, només faltaria. Això no és un voluntariat. Per tant, hem de també tindre dret a rebre, a percebre puntualment la nostra retribució pactada. Sempre tindrem, a més, un salari mínim interprofessional que tenim establert cada any, vale? Amb la llei de pressupostos, on s'estableix quin és el salari mínim a percebre per tot treballador i treballadora. Però hem de tindre també present que això és la jornada sencera. Després ho veurem en una altra diapositiva. Per tant, serà proporcional a la jornada que tinguem contractada. Una cosa són els drets, una altra són els deures, les obligacions. Per tant, tot allò que ens exigeixen, exigim nosaltres els empresaris i empresàries, després ens ho poden exigir. Per exemple, hem de complir amb les obligacions concretes del nostre lloc de treball. ¿Vale? Evidentment, hem de treballar amb la diligència deguda, amb la bona fe. Penseu que la relació laboral sempre es presumeix la bona fe contractual. ¿Vale? Per tant, tothom ha d'actuar conforme a el que ve a ser un bon pare de família. ¿Vale? Observació per la nostra part de les mesures de prevenció de riscos laborals. Ells ens posen els EPIs o mesures col·lectives, però nosaltres també hem de fer ús adequat. ¿Vale? Hem de complir les ordres i instruccions que ens donin per exercir la nostra activitat. Evidentment, si nosaltres som administratius, si nosaltres som venedors, no seria complir una ordre, per exemple, fer fotocòpies si és que no va implícita dintre de les nostres estructures i competències professionals. Després, tot té una mesura que hem de, també a títol individual, ser conscients del que es pot o no fer. ¿Vale? No hem de concórrer amb l'activitat de l'empresa, és a dir, no hem de ser competència deslleal. ¿Vale? Penseu que seria susceptible d'un acomiadament disciplinari. Evidentment, hem de contribuir a la millora de la productivitat, és a dir, hem de treballar, hem de ser productius. ¿Vale? I qualsevol altre deure que puguem tindre establert dintre del nostre contracte de treball.
Els típics contractes de treball que ens hi trobarem, i sobretot a l'inici i al llarg de la nostra vida, perquè penseu que no hi ha relació laboral de per vida, és a dir, o som funcionaris o si no, el típic és que tinguem diversos contractes de treball i en qualsevol moment ens podem o es poden desvincular de nosaltres. ¿Vale? Quins seran els contractes típics que ens hi trobarem? Evidentment, el que hem de presumir sempre, que és el contracte indefinit, que és el que pretén la nostra llei laboral, és a dir, aquesta és la regla general, un contracte indefinit. Quina és l'excepció? La temporalitat. I com és l'excepció? Se'ls demana un plus afegit. Per tant, ens hi podem trobar amb el contracte eventual circumstàncies de la producció, que és un típic que ens donen, el típic de 6 mesos. Que sapigueu que poden inclús tindre'ns la vinculació durant 12 mesos dintre del període de 18 mesos. ¿Vale? Aquests tipus de contractes temporals, que poden ser per puntes productives, per exemple, l'hostaleria, doncs, en l'època punta on venen més turistes, necessiten més cambrers i, per tant, estarien legitimats a fer aquest tipus de contractació. Hem de saber que la desvinculació d'aquest tipus de contracte comporta necessàriament una indemnització de finalització de contracte que és de 12 dies per any. Evidentment, proporcional. Si estem 6 mesos, doncs la part proporcional, perquè els 12 dies serien per estar 12 mesos treballant. En el cas del contracte d'obra i servei, això ho podem veure doncs, moltes vegades per temes informàtics o de construcció, on sabem quan comença la temporalitat, però és incerta la data de finalització, perquè no sabem ben bé quan acabarà. Aquest tipus de contracte inclús ens podria vincular a l'empresa durant 3 anys i no deixa de ser un contracte temporal, lícit, permès per la normativa i, per tant, amb emparament legal al 100%. Aquest tipus de contracte, quan finalitza, també té vinculada una indemnització de 12 dies per any. I després, possiblement, el contracte puro, duro, temporal, real, que és quan substituïm els d'interinatge, quan substituïm alguna persona que té reserva de lloc, per exemple, un home o una dona que està de permís maternal o maternal o parental, ara naixement per cura de fill, vale? Ens han acostumat a aquest argot sense distinció de gènere, vale? Doncs aquesta persona té una reserva de lloc i, per tant, legitimaria a l'empresa a contractar-nos per fer aquest contracte d'interinitat. Aquests contractes d'interinitat sabem quan comencen, però no sabem quan acaben, vale? Perquè també pot ser per una incapacitat temporal, una baixa mèdica, que no sabem quan trigarà la persona titular d'aquell lloc de feina en recuperar-se, vale? I per tant incorporar-se al seu lloc de treball. Evidentment, treballem i després on tenim la nostra retribució, que és en realitat el més important al final de la nostra relació laboral, és a dir, el salari que ens pagaran per la prestació de serveis, ho fixaran dintre del rebut de salari. Hi ha un rebut oficial, que és aquest que us presento a les diapositives, després hi ha moltes varietats, però sempre respectant els mínims que hi ha, és a dir, tenim que tindre identificat l'empresari i empresària, identificades les nostres dades personals on tindrem la identificació, per exemple, sobretot a Seguretat Social, que serà on podrem identificar les nostres cotitzacions de Seguretat Social. Tindrem a especificar tot el nostre salari. Salari des de salaris bases, si treballem de nit, plus nocturnos, si tenim, per exemple, comissions per ventes, les comissions, és a dir, tota aquella amalgama de percepcions salarials que ens puguin donar per al desenvolupament de la nostra feina aniran reflectits en la part que suma dintre del rebut de nòmina. Sobretot important, no podem pactar netos, no podem pactar líquid, no podem pactar el que arribarà a la butxaca. Nosaltres sempre hem de parlar de bruts anuals. Per què? Perquè, com diuen el punt 4 de l'article que us he ressenyat aquí, del 26 de l'Estatut dels Treballadors, les càrregues fiscals i de Seguretat Social sempre aniran a càrrec del treballador i, per tant, això no es pot pactar d'una altra manera. Jo ja sé que al final, en definitiva, el que ens interessa a tots és què ens arriba a final de mes, però això ho veurem un cop fem totes les contribucions, tant a la capsa de la Seguretat Social com a la capsa d'Hisenda. Per tant, tenim aportacions per part nostra com a treballadors a Seguretat Social per tot, per l'atur, per quan ens fiquem malalts, a les baixes, per la formació que us he comentat abans, vale? I després, evidentment, a la part d'Hisenda. El que us he comentat, quin és el nostre salari mínim de professional aquest 2020? Que sapigueu que diàriament està establert per una jornada sencera a 31,66 euros, mensualment a 950, i això per 14 pagues, perquè en teoria tenim 2 pagues extres a part, si no les tenim prorratejades perquè ho puguem acordar amb l'empresari i estigui establert així en el conveni col·lectiu, i per tant anualment tindríem un salari mínim interprofessional a jornada sencera de 13.300 euros.
euros. Evidentment, això si treballem 40 hores. Que sapigueu que podem demanar bestretes del nostre salari, evidentment del salari que tinguem generat, és a dir, si no hem generat salari a dia 1 de desembre, per exemple, hauríem generat només a l'1 de desembre, salvo que tinguem la paga extra que la paguem el dia 15, llavors hauríem generat bastant part de la paga extra. Però que, sobretot, hem de poder, per tindre una bestreta, generar, si no seria com si demanéssim un préstec i això podria l'empresari o empresària negar-se'n a donar un préstec. Si no hi ha un pagament puntual, que sapigueu que tenim tot un any per reclamar via judicial i demanar un 10% d'interès per demora, evidentment ens tenen que pagar aquí amb euros, ni ens serveixen els bitcoins, ni els dòlars, ni res. Per tant, nosaltres treballem per tindre a final de mes uns euros al nostre banc. El desitjable seria per transferència bancària i més ara tenint en compte el tema de les compliance penals i els compliments normatius per buscar el frau, sobretot en quant a pagaments amb efectius i demés. Per tant, si us demanen per transferència, és el que dona més seguretat jurídica amb dues parts. I que sapigueu que també tenim una partida a cotització que paga només l'empresari o empresària que va al fons de garantia salarial, que és quan les empreses pues, tanquen o es queden insolvents, nosaltres sempre podrem recuperar una mica del que ens deguin a les empreses acudint al Fondo de Garantia Salarial. Ràpidament, ja per acabar la meva exposició, però és necessari que siguem tots conscients que, evidentment, hem de fer el compliment dels pagaments de les nostres responsabilitats, però també heu de saber que si no paguem impostos, si no paguem les targetes de crèdit, si no paguem multes i demés, els organismes, seguint el procediment adient, poden reclamar les nostres empreses on treballem que ens embarguin el salari. ¿Vale? Està establerta la llei d'enjudiciament civil. Quina és la part del salari que és inembargable? Evidentment, el salari mínim interprofessional sempre serà inembargable. I tot allò que superi, en funció d'aquest esglaonat que us tinc exposats aquí d'aquest article 607 de la LEC, ens podran treure els calés. Evidentment, si són pensions el dia de demà per divorcis i a més d'aliments, aquí sí que no hi ha un mínim inembargable. Per tant, si tenim una pensió d'aliments pels fills o per la parella de 200 euros, m'ho invento, tot i que nosaltres cobrem 300 euros, sí que és automàticament executable tota la percepció perquè vindrà donada per un requeriment judicial. Les incidències que ens podem trobar, ja ho sabeu, baixes mèdiques, evidentment, si són per accident no ens demanaran carència. Si són per metge de capçalera, el que diem comunes, sempre ens demanaran 180 dies cotitzats en els últims 5 anys. Per tant, evidentment, hem de ficar abans a la caixa de Seguretat Social per poder treure una prestació o una pensió futura. Tenim llicències retribuïdes. Per estatut tenim que si un dia per trasllat de domicili, dos per defunció de familiar, 15 per matrimoni, tot això és com si treballéssim, cobrem i no hem de recuperar les hores. Podem faltar, però cuidado, si és injustificadament ens ho trauran de la nòmina. I hem de tindre en compte que si faltem X dies en funció de cada conveni, normalment els convenis estableixen que quan es falten més de 4 dies en un mes, ens poden fer un expedient disciplinari i ens podrien fer formalitzar un acomiadament totalment procedent. Anem en compte. Evidentment, la vaga, ja us ho he comentat al principi, comporta no cotitzar. Les vacances, tots tenim vacances, sí que comporta cotitzar. Hem de descansar, ¿vale? Com a regla general són 30 dies dintre d'un... ho generem dintre d'un any. ¿Vale? Podem ser susceptibles de sancions, excedències, de reduccions de jornada. ¿Vale? Ja per a concluir, hem de saber que ens poden exigir diferents registres de jornada, és a dir, quan treballem parcialment, és a dir, que no treballem 40 hores, tot el que treballem per sota de 40 representarà que tenim un contracte a temps parcial. Doncs heu de saber que junt amb el rebut de nòmina ens donaran com una mena de llista dels dies on apareixeran tant les hores ordinàries com les hores complementàries si és que arribem a fer, és a dir, per sobre de la nostra jornada contractada. Després, si tenim jornada sencera i fem més hores, aquestes hores seran hores extraordinàries. També que sigueu conscients que es té que portar un llistat també d'hores extraordinàries. I després, des del maig de l'any passat, del 2019, tenim a més incorporat el registre diari de jornada, que és allò que en premsa es va dir que ara ens obliguen a fitxar. No és ben bé un fitxatge, però sí un registre diari de quina és l'hora que entrem, quina és l'hora que sortim. I tot això independentment dels calendaris laborals d'empresa, que tenen
totes les empreses, amb els dies que es treballaran, per exemple, en un hospital es treballen els 365 dies, ¿vale? Però després hem de tindre i ser conscients que tenim un calendari individual. Al gener ens donen un pressupost de calendari amb la previsió d'hores que farem durant tot l'any, però serà a 31 de desembre quan tindrem finalitzat aquest calendari, quan es veurà si hem fet totes les hores, si hem estat a baixa, quan hem fet les vacances, quan hem fet els festius, ¿vale? Perquè el calendari recollirà tant les hores que ens pagaran, que els tenim contractades, 14 festius, que sapiguem que tenim 14 festius a l'any, els dies de vacances, que en teoria són 30 anuals, proporcionals si estem menys temps contractat. Heu de també ser conscients del descans diari. Quan treballem més de 5 hores seguides, tenim el temps de l'entrepà. Dependrà del conveni si això és efectiu o no és efectiu de feina. Hem de també tindre present el descans entre jornades. Hem de descansar 12 hores entre un dia i l'altre. I després el descans setmanal, que és d'un dia i mig. Per tant, sobretot, ja sé que moltes vegades la pràctica no ho és, però quina és la teoria? De 5 dies laborables que hi ha a la setmana, els dos següents, fins a arribar als 7 naturals que té la setmana, comportarien el descans setmanal de la jornada. ¿Vale? Desvinculacions, i ja acabo, però és que és tan llarg, em sap greu. És a dir, ens poden desvincular per no superació de període de prova. ¿Vale? És a dir, pot ser que no els agradi el nostre cabell, és igual. El no superador de prova és no superador de prova. Per tant, hem d'anar amb molta cura amb aquest període, que pot ser des de 15 dies a un mes o inclús a 3 mesos. ¿Vale? De qualsevol lloc ens podrem desvincular per baixa voluntària, evidentment, compte. Tindrem que donar el preavís, perquè si hi ha un preavís i normalment està establert en 15 dies i no el donem, ens ho trauran en el finiquito. La finalització de contracte, l'empresari ens ho té que comunicar. Si no portem més de 12 mesos, ens ho pot dir d'un dia per l'altre. Si portem més de 12 mesos, ens ho tindrà que dir en 15 dies. ¿Vale? Evidentment, un acomiadament pot ser d'un dia per l'altre i més si és per causes disciplinàries. ¿Vale? També ens poden donar una incapacitat permanent perquè de cop tinguem marmades les nostres facultats físiques o inclús psíquiques per treballar, per qualsevol motiu. Podem agafar excedències, ens podem jubilar i que sigui molt tard, però també ens podem morir. ¿Vale? I quan ens desvinculem tenim quitança, sempre. Qui serà la quitança els dies de la nòmina d'aquest mes? ¿Vale? Per exemple, si ens marxem avui, doncs els 14 dies de nòmina, les parts proporcionals de pagues extres, si és que no les cobrem ja dintre del mes, perquè podem cobrar per 14 o podem cobrar per 12 amb tot incorporat. ¿Vale? Vacances, si ens queden per gaudir, però compte, perquè si hem gaudit més del compte, el finiquito és rendir comptes empresari-empresària amb la persona treballadora. Per tant, si hem gaudit de més, ens ho descomptaran. És el moment de descomptar. I després, evidentment, és el moment de donar indemnitzacions si és que pertoca, ja sigui per cessament o per finalització de contracte. Evidentment, amb una baixa voluntària no hi ha indemnitzacions de desvinculació. I ja està. Espero que us hagi sigut d'ajuda. Qualsevol cosa, doncs ja sabeu on hi podeu trobar. Gràcies. Moltes gràcies, Elisabet. Déu-n'hi-do, eh? Molt ràpid, ho sento, però estic molt dens. Quanta informació. A veure, l'avantatge que tenim és que, bueno, que quedarà gravat i llavors la informació sabem que està aquí i que per qualsevol consulta doncs, es pot veure un altre cop el vídeo si ens interessa alguna part. La veritat és que ha estat moltíssima informació i molt vàlida perquè de vegades doncs, sempre ens queden algunes dubtes o alguns dubtes en relació als nostres drets com a treballadors, no? Interpretar el contracte o el que comentes, no? Del tema del finiquito, quan finalitza un contracte, quins són els meus drets en relació amb el que he de cobrar, el que no, les vacances, tot això genera molts dubtes. És a dir, que penso que ho has explicat molt bé i això, que si hi ha dubtes, que suposo que hi haurà moltíssims perquè és molta informació, però tenim el vídeo per tornar a veure-ho. Molt bé. Passem ara a la part de gestió emocional. És una part que serà una miqueta més dinàmica, no serà tan teòrica, però sí que pensàvem que és important tenir aquesta primera base, almenys uns coneixements mínims teòrics per poder anar després a treballar l'altra part. L'altra part va a càrrec de la Laura Torrella, de l'empresa SER, Salut i Gestió Emocional. Endavant, Laura, no et trec més temps. Hola, bona tarda. Perdoneu que tenia el micro silenciat i ja he començat a compartir i no sabia com fer-ho. Molt bé. Bueno, Elisabet, moltíssimes gràcies també per la,
Per la dinamització, a mi m'ha anat molt bé, la veritat, és que jo ja porto uns quants anys de trajectòria laboral, però tot i així sempre hi ha coses que potser no queden del tot clares, per tant, inclús quan, per les persones aquestes que us incorporeu ara, però també per les que ja fa temps que estem en el circuit de feina, sempre va bé refrescar, no? I et faré alguna pregunta potser després, en el final de tot. Ostres, i una de les coses que m'estaven venint al cap quan parlaves és que hi ha un munt d'aquests components que tenen a veure amb com em vinculo amb l'empresa i precisament aquest vincle és el que comporta també haver-me de treballar com una sèrie d'habilitats personals per poder fer que aquest vincle sigui el més saludable possible. No? I d'això parlarem una miqueta ara. Mira, per poder-ho fer, us proposo que us imagineu una situació concreta. I gràcies a aquesta situació doncs, podem després indagar una miqueta. Mireu, imagineu-vos, imagina't que avui és el teu primer dia de feina, que vas fer una entrevista que aparentment va anar bé perquè et van trucar i et van demanar que entressis a l'empresa i et lleves de bon matí ben aviat per anar amb temps, et vesteixes amb cura, et trien ben bé la roba que et poses, esmorzes fort per anar carregat d'energia en el dia d'avui i quan arribes al lloc, tot i que saps que vas una miqueta aviadet, però no hi ha ningú. I rondes pel carrer, mirant a la porta, a veure si hi ha alguna cosa que et pugui obrir o que et pugui indicar, però no trobes ningú. Esperes una mica, mires el rellotge unes quantes vegades, o el mòbil, segurament. Segueix sense arribar ningú. Passen 5 minuts, passen 7 minuts, segueix sense arribar ningú. Quan passes 10, dius, bueno, a veure, anem a intentar recuperar alguna informació que m'hagi perdut. Agafes el telèfon i truques al contacte que tens a veure si et pot indicar. I resulta que t'han donat malament l'adreça i que el lloc on havies d'anar és diferent d'on estaves. Per sort, no està gaire lluny. I fas un sprint i al cap d'uns minuts hi arribes. Allà per fi sí que hi ha algú que t'estava esperant. Es disculpa'l perquè t'havien donat malament la direcció o havia estat cosa teva, tot i que tu potser ja anaves pensant pel camí a veure si realment eren ells que s'havien equivocat o tu, que ja no tenies l'adreça ben col·locada, però per fi pots començar. Què ha passat durant tota aquesta estona? I això pensa que potser han estat 10 minuts, un quart d'hora, 20 minuts, com a molt. Però segurament a dins teu han passat moltes coses diferents. Com podem veure, enfrontem aquest triangle que anem al triangle que ens ajudarà a indagar una miqueta en això que ens està passant internament durant aquesta estoneta que hem tingut una primera entrada en el món laboral i no està tan bé com ens esperàvem. Aquest triangle de la personalitat diu que tota persona té una sèrie d'emocions, de pensaments i d'actituds, conductes, comportaments, que són els que conformen la seva personalitat, la nostra manera de ser. Moltes vegades el que ens fixem és en aquest món extern, en allò que fem, si m'he vestit bé o si no, si he anat ràpid o si he anat lent, si he arribat aviat, si he mirat el mòbil moltes vegades. Però mentre tot això està passant, hi ha un món intern que ens està condicionant el que fem. No? Si miro el mòbil és per nervis o és perquè, bueno, mentre estic tranquil i espero, doncs vaig fent alguna altra cosa. Per tant, quines són aquestes emocions que hi ha aquí sota? I, per altra banda, quins pensaments m'han vingut al cap? Si tu t'estaves imaginant aquesta petita situació, com si l'estiguessis vivint tu, quines creences t'han vingut al cap? Quins pensaments? No? Potser pensaves, ostres, veia gent, no? Que mira que ha donat-me malament la direcció. O potser estaves pensant, ai, que m'he equivocat. I segurament un pensament i altre genera una sèrie d'emocions diferents. Això, aquest món intern, poder-nos preguntar què és el que ens està passant per dins, segurament també ens ajudarà a comprendre millor la nostra actitud, a comprendre millor i a ser més conscients de quines eleccions fem, i això ho veurem més endavant, de cara a fora, de cara als altres, però també de cara a nosaltres, perquè al final l'actitud no és només perquè els altres ens vegin, sinó també què és el que fem nosaltres, com ens comportem també cap a nosaltres mateixos. Abans parlava el senyor alcalde, d'aquestes expectatives, no? D'una primera feina.
Ostres, expectar, esperar, què és el que espero d'aquesta feina? Perquè si ho espero amb il·lusió, amb alegria, amb motivació, segurament és molt diferent com em predisposo per poder començar a treballar que si espero des dels nervis, des de la inseguretat, des de la intranquil·litat, de no saber si estaré, de no saber si estaré bé en el meu lloc, de no saber si donaré la talla, no? Per tant, tot aquest món de pensaments i emocions que està estretament relacionat també condiciona com ens comportem cap on fora. Davant d'aquesta situació que estàveu vivint, si tu estiguessis vivint aquesta situació, què haguessis fet? Com t'haguessis comportat? Haguessis fet coses diferents del que ha passat durant una altra edat? Fixa't que si observem una miqueta, fem un viatge dins del nostre cervell i veiem què és el que passa dins nostre, resulta que hi ha una part del nostre cervell, que és l'amígdala, que s'encarrega de reaccionar de forma ràpida a les circumstàncies que passen a fora al nostre voltant. Després hi ha una altra part del nostre cervell, que és la part prefrontal, que està aquí davant, que és la que s'encarrega de dir, bueno, tranquil·la, no n'hi ha per tant, anem a mirar-ho d'una altra manera. No? I per tant d'interpretar d'una forma diferent. I això és molt interessant, perquè de vegades ens pensem que les nostres emocions només venen donades pel que passa fora, per les situacions que em trobo, perquè aquesta persona que ara mateix és el meu cap o la meva cap m'està dient una cosa d'una manera determinada. Però és que resulta que el meu propi cervell també em dona missatges que condicionen les meves emocions. Això vol dir que més enllà del que em digui aquesta persona que ara és el meu cap o la meva cap, jo també em puc donar missatges, per exemple, vinga, va, Laura, que ho estàs fent molt bé, que també m'estan generant emocions. Ostres, primera clau, he treballat la gestió emocional de la feina. Escolta el que passa fora, però escolta quins sentits tu tens. Quin relat et fas de com bon o bona treballador o treballadora ets? De com estàs predisposat, de quina actitud prepares en tu perquè aquest món emocional que hi ha a dins teu t'acompanyi en el millor desenvolupament laboral possible. Ojo, i aquí no estic entrant en si estàs fent bé la feina o no, perquè segurament hi ha una part d'aprendre. I ara també anirem una miqueta cap aquí. Però més enllà de si després soc bo o bona en aquesta feina, com em preparo internament per tenir la millor predisposició possible per poder-ho fer, segurament això ja em dona eines per aprendre millor el que he de fer durant la meva feina. A més, quan parlem d'aquesta part d'actitud i comportament, el que jo faig també influeix ja no només quins missatges em donen el cervell perquè les meves emocions estiguin una miqueta més ben col·locades, sinó que la meva pròpia actitud també condiciona les meves emocions. Per exemple, no és diferent que jo entri amb la cara així a parlar amb algú que no pas que jo em posi així. I és que la posició de la cara, l'expressió facial, ja emet una sèrie de missatges al nostre cervell que condicionen quina emoció tinc. Ostres, curiós, no? Per això, quan algú, per efecte mirall, et somriu i tu, sense voler somriure, perquè la persona que tens davant està somrient, això ja genera una sèrie d'emocions positives de forma gairebé involuntària. Per tant, fixar-nos en com està la nostra posició corporal no és el mateix estar encorbats i tancats que poder-nos obrir. No és el mateix respirar així, molt ràpid, i parlar a poc que poder-nos donar un moment per respirar profundament. Fixa't que ara, als últims anys, s'està treballant bastant el tema de la gestió emocional des de les escoles, quan potser fa uns anys era un tema que no estava encara gaire a l'ordre del dia. I això fa que, per exemple, es comenci a parlar d'hàbits, perdó, hàbits, exercicis de respiració, de ioga i demés, no? I també hi ha la frase aquesta de compta fins a 10 abans de contestar segons quines coses res, segons quines coses res, no? I l'altre dia hi pensava, és que potser no es compta fins a 10, perquè si jo compto fins a 10 dient 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i cada cop m'engorilo més, ostres, doncs potser tampoc no m'està ajudant. Compto fins a 10, però donant-me temps per respirar, per calmar el meu batec del cor, per poder ficar el meu cos físic en un estat que m'ajudi a poder gestionar les meves emocions.
Fixeu-vos que tot això que estic comentant, ja encara no hem entrat a veure com ens vinculem amb els altres, que també hi arribarem, sinó quines coses jo puc anar fent perquè en la meva gestió interior cada cop tingui més eines per poder afrontar d'una forma més tranquil·la, més calmada, més segura, la relació amb els altres i la relació amb la feina específica. Per anar una miqueta més en la part dels pensaments, del món de les creences, m'interessava específicament parlar d'un concepte que em sembla molt interessant, que és una idea que va acunyar la doctora Carol Dweck, que parla de la mentalitat de creixement. Què vol dir mentalitat de creixement? Ella parlava de que hi ha dos tipus de mentalitat, dos tipus de mentalitats en les persones i que normalment les persones tenen tendència a estar més instal·lada en una o en l'altra. Una és la mentalitat de creixement i l'altra és la mentalitat fixa. I en què es caracteritzen aquestes dues mentalitats? Doncs en la forma com entenem les nostres capacitats, les nostres qualitats, les nostres aptituds. I és que les persones que tenen una mentalitat fixa creuen que jo sóc com sóc. Això ho sé fer i això no ho sé fer. I en canvi, les persones que tenen una mentalitat de creixement entenen que aquestes capacitats i qualitats poden aprendre, poden canviar, poden millorar, poden créixer durant la nostra vida. I això és important perquè, de vegades, davant d'una situació, si ho enfrontem des d'una mentalitat fixa, només tenim l'opció de guanyar o de perdre. I hi ha una part de nosaltres que pensa que o bé guanyem, per exemple, quan entro en un lloc de feina, tinc la opció o de ser el millor del grup o de no valdre per aquesta feina. Escolta, potser que el primer dia no valguis no vol dir que no valguis per aquesta feina. Que el primer dia no te'n surtis no vol dir que no sigui adequada per tu. Vol dir que és un repte. I com t'enfrontes als reptes? T'enfrontes des de la inseguretat, a veure què diran els altres de mi, a veure qui m'està jutjant, o t'enfrontes sabent que gràcies a aquest repte cada cop seràs una miqueta millor. Gràcies a aquest repte tens la possibilitat de posar en joc les teves capacitats i habilitats. Ostres, no és el mateix, eh? Quan t'enfrontes en aquest primer dia de feina, des d'on estàs vivint? Des d'una mentalitat fixa o des d'una mentalitat de creixement? Penses que o és per tu o no és per tu? O que gràcies a això podràs desenvolupar-te professionalment i saber una miqueta més qui ets? A més, davant d'aquestes situacions de repte, també ens passa que, si me'n surto, de vegades el que més m'interessa és que tothom vegi que me'n surto, perquè el dia que no me'n surti ja no sabré si sóc bo o bona. I, per tant, davant d'un repte que no em funciona, davant d'una situació de feina que avui no m'ha sortit tan bé com jo volia, el que puc fer de vegades és amagar que això no m'està funcionant. Perquè què passaria si algú veiés que no sóc bo o bona fent això? Escolta, potser adonar-me'n que avui no m'ha sortit bé és l'oportunitat per poder el proper dia fer coses diferents i que això m'ajudi a créixer. Perquè al final, quan ens enfrontem, quan comencem un lloc de feina nou, tots partim que és un lloc de feina nou. I potser segurament entrem en un equip o en un àmbit on hi ha gent que ja porta un temps. Però jo és el meu primer dia. I anar amb aquesta humilitat m'ajuda a poder fer això d'una forma diferent. M'ajuda a saber que a partir d'aquí tot és creixement. Ara també he de voler créixer, perquè no n'hi ha prou només en pensar que hi ha prou. Després d'això, quina actitud poso per realment poder anar creixent en el meu dia a dia. Anant un altre cop a la part aquesta emocional, us comparteixo. Dos sistemes que són els que habitualment treballem, desenvolupem de cara a les situacions que poden ser una mica complexes en el nostre dia a dia. No? Per exemple, imagina't doncs, que en aquesta situació de primera feina que compartíem, no? en aquesta feina que arribava tard perquè no tenia clara l'adreça, doncs ja porto unes setmanes i més o menys començo a fer-me una mica meu al lloc.
I aquest, el meu cap o la meva cap, em crida un dia a la piscina, al despatx, i em diu, quan puguis vine, perquè tinc ganes de parlar amb tu una miqueta com estàs, perquè hi ha algunes coses que t'he de comentar. Estímul. El meu cap em dona aquest missatge. La meva cap em dona aquest missatge. Què em passa per dins? Què t'està passant per dins ara, quan t'imagines aquesta situació? Potser aquesta primera emoció és d'inseguretat, o de por. Ostres, què passarà, no? Immediatament, aquesta primera emoció genera uns pensaments. Què em voldrà dir? Crec que no he rendit prou com m'hauria de rendir. És que el meu company o la meva companya és un vago o una vaga i no està donant prou, llavors per això me la carregaré jo. Quins pensaments se'n generen? Escolta, potser no són dolents, com els que estava proposant. Potser els pensaments són, fantàstic, vols saber com estic. Perquè fixa't, en funció de quins pensaments se'n generi, apareix una altra emoció. Si són potser com aquests primers pensaments, igual apareix la ràbia. Ja, imagina't que ara m'han d'esbroncar a mi perquè el meu company o la meva companya no està fent suficient. És que ja li val. No? O potser apareix els nervis. O potser, si és en aquest segon cas de, mira, vols saber com estic, apareix l'alegria o la confiança o la calma. No? Què passa quan aquesta emoció genera malestar? Que sovint en surt una part reactiva. Reactiva vol dir que no està gaire meditada, aquesta reacció que tenim. I això en anglès li diuen el fight, flight o freeze, que és atacar, evadir-se o fer-se el mort, congelar-se. I us explico una miqueta. Això en els animals, per exemple, amb els ratolins, els gats, els animals així una mica de camp, es veu molt, sobretot els que són possibles preses de predadors, no? Quan hi ha un àguila que està volant per damunt d'un camp, hi ha uns vídeos bastant interessants de ratolins o de conills que es queden absolutament congelats al mig del no-res, quiets i mòbils, esperant que passi de llarg el perill. I quan passa el perill, llavors segueixen amb el que hem de fer. I és que això de vegades també ens passa a nosaltres. Quan hi ha alguna situació, recordeu l'amígdala que en parlàvem abans, aquesta part del cervell, que reacciona primerament a les nostres emocions, perdó, que genera les nostres primeres emocions, de vegades aquesta amígdala el que fa és dir, ojo, ojo, una situació perillosa. I llavors això, si no li donem un temps de reflexió, si no li enviem algun altre tipus de missatges, això pot ser que la nostra reacció primera sigui ui, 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 a veure què està passant. Us poso exemples de situacions que potser es podrien donar, no? Vaig a parlar amb el meu cap o la meva cap i em diu, escolta, és que et volia comentar perquè ja estic mirant una mica el rendiment d'aquesta setmana i veig alguna cosa que no m'està quadrant. Opció 1, fight, atacar. És que el meu company o la meva companya? I el primer que em surt abans de que em facin mal a mi és atacar a l'altre. I això de vegades ho fem no perquè creguem que és la millor estratègia, sinó perquè necessitem fer alguna cosa ràpida perquè sento un perill. Sí, s'entén? Ara veurem que després tenim altres estratègies. Eh? Però, escolta, de vegades això ho faig simplement per sortir del mitjà i contraataco. Em poso en modo ataque. Sí? De vegades el que faig és fugir d'estudi. Ui, sí, bueno, ja m'ho miraré i et comentaré perquè ara mateix no tinc al cap això que em dius. I evito la conversa a veure si se n'oblida. Us sona això? D'evitar situacions que poden ser una miqueta complexes o que em pot ser mandra haver d'afrontar. O la tercera opció, no, però no pateixis, tot va fantàstic, tot està perfecte. I fem veure que no hi ha cap problema, perquè així passa la situació de perill, o el que nosaltres creiem que és perill, que pot ser amenaçant per nosaltres, i amb sort ja no torna. Tot això, repeteixo, que sovint és perquè no ens donem un temps per poder abordar de forma conscient les emocions que tenim internament. I per això és reactiu, és un sistema reactiu. Ojo! No necessàriament tot el que fem és reactiu. De vegades hi ha
respostes que fem com aquestes que no ens surten de forma reactiva, que ens surten perquè creiem que és el millor que podem fer en aquest moment. Però aquí entra un altre triangle. Fixa't. Aquí hi entra un element nou. Davant el mateix estímul, davant d'aquestes primeres emocions que surten, amb els mateixos pensaments que hi poden haver, amb les mateixes emocions generades d'aquests pensaments, tenim l'opció de fer un pas intermig. I dir, abans de reaccionar d'una forma que no sé si és la més adequada realment per aquesta situació, m'observo, m'aturo un moment, em dono un moment per pensar, per respirar. I aquí dirà, ostres, jo no tinc temps per respirar, no sé si estic davant del meu jefe, com ho faig això? Està perfecte, perquè aquesta gestió no és un... No és un... requereix d'un entrenament. No és quelcom que puguem fer de forma esporàdica. Ara ja, pum, podré gestionar totes les meves emocions. Bueno, això segurament requereix que jo em predisposi a fer aquest exercici i cada cop ho tingui més present. I com tot, igual que si el primer dia que em poso a intentar encistellar una pilota en una cistella de bàsquet, segurament el primer dia em costarà bastant encistellar-la dos cops seguits, però a mesura que vagi fent cada cop més entrenament, encistellarà més, doncs el mateix passa amb les habilitats emocionals. Potser el primer dia que tingui un estímul que em generi desconfiança, malestar, que pensi que no estic preparada per això, em surti una part reactiva, com les que estàvem veient abans, però quan me n'adoni que això està passant, potser puc dir, epa, Laura, frena un momentet. I potser la resposta és la mateixa, però jo he posat consciència. Me n'he adonat que el que estava fent no era perquè jo hagués decidit que això era la millor solució. El que estàs fent, ho estàs fent perquè creus que és el més adequat en aquest moment? I aquesta és una pregunta important. Fixa't que potser en el moment no te la pots fer. Però és igual d'interessant que te la facis a posteriori. Faig un petit parèntesis aquí d'una nota que em sembla interessant. El nostre cervell no sap què és el temps i no sap què és la realitat exterior i la mentida exterior. Pel nostre cervell, tot el que nosaltres interpretem és igual de real. Per tant, si jo entreno a gestionar les meves emocions en situacions no reals, el meu cap també està aprenent en aquest moment. I després això pot ser igualment aplicable en situacions reals. Que jo en un moment de calma pugui preguntar-me aquestes coses és igualment interessant a nivell de desenvolupament del cervell, d'entrenament de les nostres habilitats, que si ho faig en el moment. Segurament, gràcies a fer-ho en altres espais, això després ho pugui aplicar, que és el que realment m'interessa, que no només siguin abstractes, sinó que realment ara després això em serveixi en el meu dia a dia. Però és una bona clau, perquè ja no exigeix que jo estigui sempre a tope i superpreparada per donar el millor de mi en totes les situacions, perquè tant de bo puguis, jo de moment encara no ho he aconseguit. Però, mentrestant, sí que puc intentar anar fent coses perquè en el meu dia a dia cada cop em surti millor. I és que això de les relacions i la gestió personal no és fàcil, estem tots ahí, eh? Per tant, no estàs sola, si et costa, ànims. Tornant una miqueta a l'esquema i tancant el parèntesi, dèiem, la clau aquesta de posar aquesta part de gestió aquí al mig. I ara parlarem una miqueta de què vol dir aquesta gestió. No? Al final, poder passar d'aquest sistema de reacció, aquest sistema responsable, ens ajuda a poder veure de quina manera ens preparem per donar la millor resposta possible. Això que ho estic fent perquè crec que és el que he de fer en aquest moment. Ojo, que de vegades faig el que penso que és el millor i resulta que no ho és. I ja està perfecte. Llavors, n'hi ha alguns que els hi passa que pensen que és el millor que poden fer i quan no els hi surt tornen al sistema anterior. A l'ataque, a congelar-nos, no? A l'aparentar. Legitimen tots els processos, entenem que poder donar resposta no sempre és tenir la resposta adequada. Són coses diferents. Poder donar resposta és poder fer la gestió interna necessària perquè hi hagi coherència amb el que faig, amb el que sento i amb el que penso. És que això és important. Si recordeu aquest triangle que hi havia inicialment, no? Del comportament, emoció i pensament. Quan aconseguim benestar intern és quan les tres parts d'aquest triangle estan enfocades cap a poder-nos fer sentir bé, cap a una coherència interna.
És a dir, les nostres emocions estan ben situades i saben que, sigui quina sigui, estan aquí perquè nosaltres puguem sentir-nos bé. Els nostres pensaments estan acompanyant aquestes emocions i estan ajudant-nos a poder-nos sentir bé. I el mateix amb el nostre comportament. Què passa, per exemple, quan jo entro en una feina que va en contra dels meus valors o que em mana en una tasca específica que crec que no és correcta? Ostres, aquí segurament hi ha malestar, perquè comportamentalment estic fent una cosa que en els meus pensaments no li quadra. Per tant, hi ha un desequilibri en aquest triangle. La gestió de les emocions que vinguin d'aquí segurament serà més complexa que si no estigués fent això. Per tant, una clau important és que no només gestiono les meves emocions, sinó que gestiono les meves emocions, però també els meus pensaments i també les meves actituds. Això és una miqueta més senzill, perquè no sempre he d'anar a veure què faig amb les emocions, sinó que, com que tot està connectat, veient amb què em sento més còmode, puc influir en les altres. Si a gràcies a poder fer canvis en el meu comportament això m'ajuda a estar millor, segurament això ja m'està acompanyant a fer una gestió emocional saludable. Si el meu comportament no sé com fer-ho perquè soc molt impulsiu, igual sí que puc anar a treballar amb les meves creences i transformar, per exemple, tots aquests no puc que em surten en el dia a dia. Quin és el teu no puc, per cert, quan penses en aquesta feina que estàs buscant? Perquè descobrir aquest no puc també és treball de gestió. També és acompanyar, també és preparat. Perquè a vegades aquest no puc està molt relacionat amb el que parlava abans de la mentalitat fixa. No puc o no puc encara. I aquesta paraula és clau. Encara no puc m'ajuda a veure que estic en procés d'aconseguir. Fixa't en el teu no puc i t'ajudarà a trobar encara. Encara d'això ja és aquest procés de gestió. Això segurament ajuda a baixar el volum i a donar millor resposta. I quan parlem de responsabilitat, fixeu-vos que juguem amb la paraula i la separem, no? Respons a habilitat. L'habilitat de donar resposta. I amb aquest joc de paraules veiem que donar resposta implica posar en joc les nostres habilitats. Quines habilitats tinc? Creus que en què ets bo o en què ets bona? Ja no només que saps fer manualment o físicament, sinó se't dona bé parlar, comunicar-te? O se't dona bé pensar? O se't dona bé ser creatiu o creativa? Observar aquestes coses, quines habilitats tens, també et pot ajudar a donar millors respostes, perquè estaran més en coherència amb qui ets. I sortint una miqueta d'aquest esquema que tenim aquí, ja no només t'ajudarà a donar millors respostes, sinó que, a més, tornant al procés de buscar feina, també t'ajudarà a tenir un enfoc una mica més proper cap a les situacions de feina que estigui buscant. Si busques una feina que estigui molt allunyada de les habilitats que et reconeixes més, segurament implicarà que hauràs d'entrenar més les teves habilitats. Perquè segurament les habilitats que tinguis necessitaran una miqueta més de rodatge. Si en canvi trobes una feina o busques feines que estiguin relacionades amb allò que ja saps fer, segurament hi haurà un punt de partida que et sentiràs més segura, més segur, amb més confiança. I això segurament també et facilitarà aquesta incorporació, amb aquesta entrada en l'equip i en la dinàmica de la feina. Fins aquí bé? Espero que sí. Fem un bloc d'aigua i parlem. Mireu, molt bé, Laura, i tot això que estàvem comentant, i que se concreta, no? Tot i que no hem anat fent alguns apunts concrets, de coses que penso que podrien ser interessants per a l'altre. Doncs fixa't, un recorregut que et proposi que facis amb tu i que és prou senzill en el temps actual, és aquest. I segur que utilitzem el mateix triangle del que parlàvem abans, eh? Que pensa el sentit. Davant d'aquesta situació de buscar la feina, de l'inici de nou projecte laboral i personal, el primer que et convido és que prenguis la consciència emocional, la consciència del sentit, que no és més que preguntar-me com estàs,
adolescents és atrevent per ells què està passant. I això sempre va relacionat també amb veure què és el que està passant a l'altre. Perquè al final els amistats socials, amb moltes de les feines, estem treballant també amb les altres persones i poder desenvolupar aquesta connexió emocional també té a veure amb poder observar no només com estic jo, sinó també com estan els contextos. Perquè a vegades si no em fixo, i en això hi ha una part important de poder donar vocabulari, no? Abans sortia a mi que ens paraules relacionades amb Laura, jo et sento una miqueta lluny, però no sé si sóc jo ara mateix o és en general. Jo et sento com una miqueta lluny. Et sentia millor abans? Vale, hosta, crec que m'ha fet res. Sí? Ara perfecte, sí, sí, ara perfecte. Sí. Vale, perfecte, no t'ho corres, ja feia tota la mica. Vale. Gràcies. No, de res. Això, no? Estava dient que hi ha una part d'aquesta consciència emocional. Com se senten de persones al voltant, en aquest cas, en l'entorn laboral, no? En l'equip de feina que estigui, o inclús si és en un entorn laboral que treballa amb clients, doncs també té a veure amb com està la gent amb qui em vinculo, amb la gent amb qui em relaciono. No només perquè això m'ajudarà a ser més proper, sinó també perquè moltes vegades altres persones ens fan de reflexos i nosaltres d'altres. Veure que el meu entorn respon d'una manera cap a mi m'ajuda a tenir pistes de com estic jo cap a ells. Per tant, com entreno també aquesta observació cap als altres i cap a mi. Escolta, Laura, que jo sé que estic fatal. I ara què? Perquè no és només important treballar la consciència, sinó que, a més de saber com estic, hi ha una pregunta bàsica, que és, vale, ara ja saps, però com et vols sentir? Cap a on vols anar? Quin és el teu objectiu? I això és l'elecció personal. Si no em plantejo cap a on vaig, ja em puc fer totes les preguntes que vull relacionades amb com estic, perquè estaré donant-li voltes en el mateix. Està bé donar-li temps en aquesta consciència, però en algun moment donat serà bo que em pregunti ja estic bé d'estar aquí o vull coses diferents. Cap a un trio conscientment dirigir-me. Tant a nivell emocional, per exemple, si porto molt de temps enfadada, potser en algun moment donat puc dir, bueno, ja està, no? Ja estic prou indignada en el món, ja no m'interessa estar-ho més. I segurament això ja en si, aquesta reflexió, ja em portarà a fer processos de canvi interns. Però no només en el moment present concret, sinó també a la meva vida. Quan busques aquesta feina, per a què l'estàs buscant? I totes les respostes són vàlides, eh? Aquí no anem a jutjar si l'estàs buscant perquè necessites tenir uns estalvis, si és perquè vols marxar de casa, si és perquè tens una família, si és perquè és el teu projecte de vida, tot està perfecte. Però tu tens clar? Perquè segurament, com afrontis aquesta feina, en funció d'aquest objectiu, serà bastant diferent. Si ja sé quin és, com estic, ja sé com vull estar, i fixa't que en aquesta elecció ara estàvem parlant d'objectius externs, no? De per què estic buscant aquesta feina, però també d'un per a què intern, emocionalment, cap a on vull anar. Si porto molts anys en els nervis, ho seguim vivint amb nervis, o tinc ganes de canviar i de poder estar tranquil·la. Què és el que m'ajudarà a poder viure tranquil·la, si és aquest el meu objectiu? I si ja sé com em sento, i sé que com vull anar, la tercera, però no per això menys important, és què és el que depèn de mi. Què és el que jo puc fer per poder-me sentir així com m'estic escollint. I aquí hi ha una part important, especialment en el context de l'entrada en el món laboral. I és que segurament hi haurà molts inputs, moltes coses que no dependran de mi. No? Abans l'Elisabet ens parlava d'un munt d'ítems que tenien a veure amb com hi ha un marc general que estructura com és la meva relació amb l'empresa. I això segurament jo tindré poqueta cosa a fer. Potser hi ha algunes coses que sí. Escolta, depèn de mi sindicar-me o no.
Depèn de... Jo puc fer coses perquè aquest sindicat m'ajudin a poder viure millor. Escolta, doncs potser això és alguna cosa que depèn de mi. Potser no depèn de mi el contracte que em donin. Per tant, de tot aquest marc, què és el que sí que depèn de mi? Llavors, aquí segurament el que puc afrontar són coses que tenen a veure amb com m'observo millor, amb com treballo les meves relacions, amb com em faig preguntes adequades que m'ajudin a buscar camins que em portin cap a un objectiu de vida que em sigui satisfactori. Què és el que depèn de mi? Això no vol dir que em satisfaci tot el que tinc al meu voltant. Hi ha coses que no depenen de mi i el que pot dependre de mi és decidir si em quedo o no. Per tant, també animar-te a ser crític, crítica amb l'entorn on estàs perquè tu puguis sentir-te en coherència amb aquesta elecció que has fet de poder estar en aquesta feina. I una altra eina que pot ser útil per vosaltres i que en realitat és bastant semblant al triangle és poder treballar en un punt de consciència més gran d'un mateix, d'autoconeixement. I aquesta petita diapositiva és un recurs que pot ser molt útil en aquest sentit. I és que quan arribem en un lloc de feina, ens convertim en un rol que ara mateix estarà entrant a dins d'aquest d'un equip o a dins d'un sistema nou, com a mínim, no? I per tant, hi ha una part de mi que la gent veurà. La gent pot ser els meus caps, la gent pot ser els meus companys, la gent pot ser, si és que hi ha clients o usuaris amb els que treballi. Per tant, una pregunta interessant que em puc fer és com me'n veu la gent amb qui em toca treballar? Poder-me respondre aquesta pregunta ja em donarà pistes de si m'agrada o no. Si no m'agrada com em veu la gent, escolta, no necessàriament això ho diu o com el que l'estic fent, no m'agrada, no estic dient això. Però segurament poder-me preguntar això de tant en tant m'ajuda a calibrar i donar-li el volum necessari. D'acord, la gent em veu així. Està bé, tinc aquesta informació, agafo el que a mi m'interessa i el que no, doncs la gent em veu així, no passa res. Però tinc aquesta informació. I fixa't que no sempre el que veu la gent és el que jo vull que mostri, és el que jo vull mostrar. I això també té un joc interessant, perquè de vegades a mi m'agradaria mostrar-me, per exemple, molt extrovertit, i el que es veu de mi és que sóc una pesada. Ostres, que curiós, no? Per tant, fer-me les dues preguntes i no només quedar-me en una part externa, també m'ajuda a calibrar i a poder tenir una miqueta millor de gestió de la meva actitud i del meu comportament. No és diferent el que jo decideixo creure que el que la gent percep. Però, com veiem, moltes vegades aquesta és la part externa, superficial, de tot el que m'està passant a nivell intern, que en realitat estan ajudant a projectar això cap on fora. Per tant, donar-li un lloc a les meves emocions de malestar, a les meves emocions de benestar i, per últim, el potencial, aquestes habilitats de les que parlàvem abans. Què és el que a mi semblava bé? Que si jo pogués ser qualsevol cosa, què seria? No? Aquesta feina que ara potser és un primer esglaó m'està encaminant cap aquí. I està bé qualsevol resposta, perquè potser no respon a un objectiu concret. Però dono el millor de mi en aquesta feina. I si ara aquestes dues últimes diapositives parlaven una miqueta d'aquest món interior, de com jo podia observar, no hem d'oblidar que en aquest procés d'incorporació al món laboral estem entrant en un sistema nou, que és una feina nova. Per tant, tot aquest nou sistema també en aquest moment s'està posant en funcionament, s'està posant en marxa amb la meva entrada. I aquí és interessant el concepte de sistema, perquè un sistema és un conjunt de persones o d'organismes o d'institucions que estan connectades, que hi ha una relació entre elles. I per què és important això? Perquè en el moment que som part d'aquest sistema, ja no només soc jo, sinó soc jo i soc part d'aquest sistema. Tenir consciència que soc part d'aquest sistema m'ajuda a entendre la magnitud també de les meves actituds i de les meves accions que van fora. Perquè ja no només m'afecta a mi, sinó que afecten a totes les persones del sistema. I és que hi ha una part important del fet de pertànyer a un sistema, que és que com que tots estem connectats,
el que jo faci afecta la resta i el que la resta faci afecta a mi. Això es pot jugar de moltes maneres diferents, però decideixes tu com tu penses. El que és clau és que si jo tinc la capacitat d'incidir en la resta, jo tinc la capacitat de fer alguna cosa per generar un clima a dins d'aquest sistema que m'ajudi a sentir-me bé. I ara després tornarem una miqueta en aquesta idea. Mentrestant, tres idees claus sobre els sistemes. En aquest cas, és el sistema laboral en el qual jo estic entrant, en aquesta feina, en aquest equip en el qual estic entrant. El primer, que necessito poder-me sentir part d'això. Si entro en una feina amb la idea de que jo sóc una cosa i la feina és una altra, és difícil que pugui tenir èxit aquesta relació. Una cosa és que jo tingui molt clars quins són els límits i quan entro i quan surto i que no m'ho carrego, i això és igualment important. Però quan estic aquí, em faig nou el projecte. Fer-me nou el projecte donarà qualitat a la meva relació amb aquest sistema, a la meva relació amb aquesta feina. I segurament ho faig meu en la mesura de les meves responsabilitats. Si jo tinc la responsabilitat de posar els productes a les estanteries de la botiga on estic treballant, això és la implicació que jo tinc. Però he de ser conscient que jo ara formo part d'aquest sistema i perquè funcioni, aquesta feina és important. I formo part ara d'aquest equip. I em sento part d'aquest projecte. Una segona idea clau és la jerarquia. I aquesta sí que és una paraula que de vegades porta fa una mica de mal de panxa a algunes persones. Per tant, intentem abordar-la des de la millor de les interpretacions. Doncs que al final jerarquia vol dir qui és el número 1, qui és el número 2, qui és el número 3, i no necessàriament vol dir una relació de dalt a baix o del costat al costat. No estem parlant d'això. Simplement de posar consciència de que jo ocuparé un rol en un equip. I aquest rol, en el moment que entro, és ser la persona que acaba d'entrar. I segurament d'aquí un temps, no, perquè hi ha d'altres persones. Però entendre que ara soc l'últim m'ajuda a poder activar la meva humilitat, m'ajuda a poder activar les meves ganes d'aprendre, m'ajuda a poder fer preguntes, perquè jo no ho sé tot quan entro. I, per tant, necessito estar predisposat per poder-ho fer. Si jo entro volent ocupar el número 2 i altres persones que porten molt de temps, això pot generar malestar. Per tant, ser conscient del rol, del lloc que toca dins d'aquest sistema. Independentment de l'estructura organitzacional. Perquè potser entro en un lloc de feina de responsable de... Però soc l'última persona que ha entrat. Ostres, serà interessant que potser ser responsable de... Necessitaré un temps per poder aprendre, per poder escoltar, per poder estar predisposat a que em diguin. Si no ho faig així, estaré generant desordre. Per tant, és important poder tenir un lloc. I el tercer element clau és l'equilibri entre donar i rebre. Per què és important això? Perquè si jo busco una feina, i abans això la directa no ho explicava, és perquè hi ha una retribució, és perquè hi ha una ocupabilitat del meu temps, un sentir-me productiu o productiva. I, per tant, ja no és només que jo em doni a mi alguna cosa, el meu esforç, sinó que també rebo coses a canvi. En el moment que jo sento que no hi ha equilibri entre el que dono i el que rebo, entre el que rebo, és difícil que pugui sentir-me bé a la feina. Ojo, que no tothom ha de rebre i donar el mateix, ni del mateix lloc. Per exemple, si ho traiem de la feina, no, i portem un altre tipus de sistema, com pot ser el sistema familiar, també hi ha d'aquest equilibri entre el que dono i el que rebo. Però un pare i un fill no donen el rebre el mateix, perquè estan en llocs diferents. S'entén? Per tant, en el sistema laboral igual. Per exemple, jo potser puc donar motivació, il·lusió, temps, i el que rebo no és això, són altres coses, és una remuneració, és un reconeixement, no? O potser el meu equilibri està en la feina que jo faig en aquest moment, en relació a altres àmbits de la meva vida. Està equilibrat l'esforç que poso aquí perquè ara mateix això m'està ajudant a sostenir, per exemple, una estructura familiar. O, per exemple, perquè és una feina que no m'implica coses fora de l'horari i, per tant, puc gaudir del meu temps lliure. Perfecte, està ideal. Simplement observa en el teu conjunt que hi hagi aquest equilibri. Perquè si no li poses consciència i la balança es va desequilibrant,
és possible que ho entès en algun moment i que això després pugui generar malestar i pugui generar, que la, si no hi ha consciència, que la teva actitud també sigui diferent a l'hora d'estar en l'entorn laboral, a l'hora de relacionar-te amb els companys, perquè amb tu sí que hi ha aquest desequilibri. Quines coses ajuden, no? Una de les dels tres conceptes clau que ens poden ajudar a poder-nos aplicar algunes idees per poder viure millor aquesta relació en l'àmbit laboral, en l'àmbit d'equip, en el sistema, són aquestes tres petites frases que us he repetit. I a continuació us l'explico. La primera té a veure amb la comunicació, que també en parlem després. Necessàriament en aquest àmbit laboral, en aquest nou equip en el qual comencem, hi haurà espais de comunicació, ja sigui per transmetre directrius o tasques a fer, ja sigui per compartir preses de decisions, ja sigui pel que sigui. Llavors, en aquest espai de comunicació és important cuidar el llenguatge. Aquesta frase que utilitza el llenguatge impecable es refereix a que si nosaltres en el nostre dia a dia ens acostumem a utilitzar paraules, que al final el llenguatge condiciona la nostra forma d'entendre l'entorn. Si, per exemple, jo cada dia surto de casa pensant me'n vaig a aquesta feina de merda que tinc, perdoneu per la paraula, això ja m'està condicionant a mi. Òbviament hi ha una part que jo penso que això és així, però a l'utilitzar aquesta paraula ja està condicionant la meva vivència d'això. No és només no utilitzar segons quines paraules, sinó utilitza les paraules adequades que t'ajudin a fer un relat saludable del que està passant. És diferent valorar, ostres, soc nou i encara no en sé prou, que utilitzar un llenguatge que digui és que ningú m'està ajudant i no n'estic aprenent perquè ningú m'està ajudant. Per tant, també un posar el focus en l'utilització d'aquest llenguatge és important. I portant-ho també a la part comunicativa, a la part de gestió de la comunicació amb l'altre, cuidar la forma de transmetre les vivències que estic tenint m'ajudarà a generar un clima laboral que segurament em farà sentir més còmode. Sí? Per tant, activa la teva assertivitat, que és aquesta habilitat de poder expressar el que necessites, les teves necessitats, sense fer-te mal a tu, perquè al final si no ho expreses això et fa mal a tu, però tampoc sense fer mal a l'altre. Al final fer mal a l'altre tampoc no t'ajuda a poder satisfer els teus malestars. La segona premissa, no facis suposicions. Quan entrem en un ambient nou, és molt fàcil que intentem fer-nos una idea mental de com és cadascú, de com funcionen, de quin és el seu moment intern. I, de vegades, aquestes suposicions ens donen lloc a mals entesos, a relats poc saludables d'un mateix. Ostres, davant d'aquesta entrada en aquest nou sistema, si hi ha alguna cosa que no estàs acabant de percebre, pregunta't. No facis suposicions que et puguin portar després a malinterpretacions. Pregunta. Potser directament a la persona implicada, potser a les persones responsables del teu lloc, no? I això és tan aplicat a les qüestions més tècniques de la feina com també a les relacions personals. Ai, és que veig que aquesta persona mira malament i no sé per què. No sé si et mira malament. Estàs suposant que hi ha una mala interpretació cap a tu. I potser és més fàcil, abans de portar setmanes fent-li voltes en això, preguntar directament si hi ha alguna cosa que no està funcionant. I en tercer lloc, i aquesta és clau, fes el màxim. Però fes el màxim des del lloc que et toca. Fer el màxim t'ajudarà a sentir-te bé amb les feines que et toca fer. Fer-les a mitges, al final, segurament té a veure amb que hi ha un desequilibri. Però si tens treballat aquest desequilibri, a vegades necessitem poder activar el nostre potencial, poder donar això de nosaltres per poder-nos sentir realitzats i realitzades. Per tant, dona el que necessitis donar per poder explotar al màxim la possibilitat d'aprendre i de créixer en aquest espai. Ara, és important la col·lectiva que faci, que és el màxim des del teu lloc. Perquè de vegades volem fer més perquè necessitem ajudar els nostres companys, perquè la feina implica coses que a vegades m'emporto a casa
I llavors estic envaint de vegades espai que no són el que em pertoquen. I ocupar un lloc que no em pertoca, com deien abans, pot generar desequilibri. Estem en la recta final d'aquesta petita presentació. Anirem tancant aquí. Llavors, donarem a la senyora de text també, no sé si hi ha alguna pregunta, Jessica, o alguna cosa que vulgueu comentar. Per part meva, també puc convidar-vos en aquesta, a poder profundir personalment en aquest procés de reflexió i donar-vos moltes gràcies per compartir l'estona per plegats i per estar aquí avui. Moltes gràcies a tu, Laura. La veritat és que ha estat molt interessant i la part emocional de gestió de les emocions és una part que considero que ens acompanya tota la vida perquè, bueno, doncs és això que comentes, no? Que estan els pensaments, que és el que ens porta després a que sorgeixi una emoció i que de vegades doncs, hi ha reaccions teves que són més inevitables i que, bueno, es pot aprendre durant tota la vida de com es reacciona davant certs moments i certes situacions. I és veritat que en el tema de la feina i de les situacions i relacions laborals ens trobem en moltes situacions que de vegades, doncs, tot i que es porti temps treballant, pot sorgir alguna cosa que ens faci reaccionar d'una altra manera, no? I que ens pot portar també a un procés d'aprenentatge. Ha estat molt interessant totes dues ponències. Moltíssimes gràcies a les dues per facilitar-nos tota aquesta informació, que penso que va molt bé unida una cosa amb l'altra per poder tenir una base teòrica i també una mica de coneixement de com podem reaccionar també davant situacions complicades que podem tenir a la nostra vida normal i també a situacions laborals que ens trobem al dia a dia. Espero que hagi estat molt entenedor per les persones que esteu assistint. Moltíssimes gràcies a tots. Per la meva part, no hi ha cap pregunta, és a dir, preguntes i respostes. Jo no sé si ha quedat tot molt clar o potser hi ha dubtes i no ens hem atrevit a fer la consulta. De totes maneres, com que tenim el vídeo, insisteixo, que es penjarà també als nostres canals de comunicació, es pot repassar, tornar a veure el vídeo per si ha quedat algun dubte o si es vol repassar alguna altra cosa. Agrair a tots la participació i bueno, per la meva part ja està. Us recordo que un cop finalitzi, es tanqui la sessió, sortirà un qüestionari de satisfacció que podreu omplir en el moment en el que tanqueu i serà per valorar la sessió, que a nosaltres ens ajuda molt per poder millorar en aquest aspecte. No sé si voleu comentar alguna cosa a vosaltres. No, agraïda, no. Moltes gràcies, Jessica, molt bé. Per convidar-nos. I a l'Elisabet també, per compartir taula amb tu. Moltes gràcies a tots. Gràcies.